Avui ens acompanyen a plató el president del Club Ciclista d'Ascó, Ricard Ribés, i també el tesorer Jordi Bret. Ens acompanyen per parlar de la Festa de la Bicicleta. Aquest any és la 25a edició. Ricard, què ens teniu preparat per aquesta 25a edició? Doncs sí, la Festa de la Bicicleta ja s'ha consolidat i ja portem 25 anys. Com sempre, serà al barranc de la Peixera a les 10, serà format de parelles i enguany hi haurà premi per als 3 primers generals com sempre, els 3 primers socials i després a les 3 primeres parelles mixtes, perquè els últims anys ha vingut bastantes noies i hem cregut que podíem fer premis per a parelles mixtes també. La durada serà d'1 hora i mitja, llavors el preu per als no federats i no socis és de 7 euros i per als socis i federats és de 5 euros. Les inscripcions les poden fer enviant un correu al ccdasco@gmail.com i hi haurà servei de dutxes, pica-pica i tots els concursants portaran dorsal amb xip. Tindrem un servei de crono. Això és una novetat, no, d'aquest any? Sí, perquè és una comoditat al final que no estigui la gent allí comptant voltes, sempre te pots descomptar i estem més tranquils i creiem que hem fet millor amb el crono. Després de la cursa de resistència ja fareu allí mateix l'entrega de premis, no? Sí, allí mateix deixarem temps per a que es vagin a dutxar els participants i després ja farem el pica-pica i els premis més o menys sobre les 12 per allí. Bé, Jordi, per la tarda què teniu preparats pels petits? Doncs a la tarda el que farem és unes curses per tot el jovent que començo a anar en bicicleta fins als 12 anys, al màxim. I després quan farem diferents categories i quan acabarem tindran un berenar per a tots i quan acabéssim donarem els premis i els donarem, aquest any hem decidit de no donar-los copes i això, i els donarem una sorpresa perquè ells puguen, jo que sé, el dia de demà sàpiguen que han de portar això per si han de sortir a carretera o... Ja pensant una mica en la seguretat, no? Amb la seguretat, sí. Molt bé, i ja a partir d'aquí, aquest any, al ser el 25 aniversari, també heu ampliat una mica el ventall d'activitats, no? Què fareu després de les curses el dissabte a la tarda? Sí, enguany hem volgut fer alguna cosa a més i si tot va bé les curses i tal, a les 6 voldríem començar les xerrades que tenim preparades. Començaríem per la xerrada de mecànica, que ens la faria Miquel Escolà, és un ciclista d'aquí a les Terres de l'Ebre i té la botiga de Dolomiti Bike Store de Móra la Nova i ens ensenyarà petits fallos, una mica el manteniment de la bici que pot fer qualsevol persona. Llavors a les 7 tindríem una xerrada de pretemporada, com preparar els entrenaments ara a l'hivern, que ens ho faria un noi de Botarell que es diu Jofre Prunera, que treballa per un equip que es diu 109% Training. I llavors a les 8 tindríem la xerrada de nutrició, també algo bastant important amb l'esport, que ens ho faria la Montse Pallarès, que és experta en nutrició deportista i és una noia del Pinell de Brai. I llavors, entremig o al finalitzar, farem algun pica-pica, també, suposo. I està obert a tothom qui vulgui vindre. Després ja, el diumenge, Jordi, com cada any començareu aviat, no?, fent una ruta pel terme? Sí, el diumenge al matí sortirem de la Rambla i farem una volta pel terme, no molt difícil, podrà ser per a tothom, i farem uns 15-20 quilòmetres o una cosa així, suauet, i després el que farem és arribar a les 11, a les 11 del poble hem de tornar a estar a la Rambla perquè farem una volta pel poble, també suau, i després anirem tots conjunts fins que pararem als jubilats a fer un pica-pica. Voleu ressaltar alguna cosa d'aquesta festa? Al finalitzar aquesta sortida pel poble també, que ens hem deixat, farem el sorteig per a tots els socis assistents i animem a tots els amants del ciclisme i no amants que vulguin vindre a les xerrades o a veure les activitats que tenim pendents de fer, que vinguin a animar, a ajudar, un cap de setmana diferent d'esport i agrair a tots els col·laboradors que ens ajuden, a l'Ajuntament, a la cooperativa, BBV, Bicisports Aubenell, Òptim, Fisio Ebre, Molí de Roer,
el Club Atletisme Ascó, Dolomític, de farmàcia, tenim bastants col·laboradors que ens ajuden, agrair a tots i als voluntaris que tenim cada any, fotògrafs, a Videoscope per cobrir les imatges. No, a veure, el problema que tenim nosaltres ara que, claro, al poble hi ha poca gent que vulgui anar en bicicleta i cada vegada costa més a fer coses i volem intentar que la gent pugui tornar. Aquest any també, gràcies als 25 anys, se farà un sac a cada soci que pugui vindre. Claro, el que fem intentar és una mica de si la gent s'arranca una altra vegada, que torna a agarrar la bicicleta i que vingo, perquè és bonic que que sortíssim tots i que diguin, hòstia, mira, la penya d'Ascó va fer una sortida tots conjuntament, perquè ara costa molt, la gent el cap de setmana marxa, l'altre no sé, i no tenim, ens costa una mica que la gent del poble col·labora i que tornen a treure la bicicleta. La bicicleta de pols se treu de l'armari i una altra vegada en marxa, i avant, enflar les rodes i a fer quilòmetres. Pues bueno, esperem que així sigui, que la gent s'animi, que els crios també vinguin el dissabte a la tarda a les curses i que, com vosaltres heu dit, tota la gent del poble està invitada a sentir les xerrades que teniu preparades. Pues bueno, moltes gràcies i que us faci molt bon temps i que la gent vingui. Gràcies a tu.